com configurar el meu correu electrònic .cat del projecte elteunegoci.cat dins de la meva búsqueda de Gmail. Anem a configuració i cliquem mostra tota la configuració. Aquí anem a comptes i importació i a consulta el correu d'altres comptes cliquem a afegeix un compte de correu. Aquí ens demana l'adreça del nostre correu .cat. I cliquem següent. Deixem marcada l'opció que ve per defecte, importa correus electrònics del meu altre compte, i cliquem següent. En aquest apartat, a nom d'usuari posem el nostre .cat. A contrasenya hem de posar la contrasenya del nostre correu .cat, que és la que vam donar d'alta en el moment de l'alta del paquet digital. I a servidor és molt important posar entorno.elteunegoci.cat. El servidor és entorno.elteunegoci.cat i cliquem afegeix un compte. Llavors ens pregunta si volem llegir el correu info@pastisosliona.cat en el meu cas, és a dir, el vostre correu.cat dins del Gmail. I li diem següent. Aquí podem posar el nostre nom o el nom del nostre negoci i deixarem tota la resta com ve preconfigurat. I clicarem pas següent. I en aquest últim punt haurem de posar el servidor entorno.elteunegoci.cat, el nom d'usuari que és el nostre correu electrònic.cat i la contrasenya del nostre correu electrònic.cat. Deixem aquesta connexió com a predeterminada i cliquem afegeix un compte. Ara, Gmail ens ha enviat un número de verificació al nostre correu.cat. Per tant, hem d'anar a la búsqueda del nostre correu.cat i el correu que ens ha arribat ara, de Gmail, agafar el codi de verificació. D'aquesta manera, tornarem al nostre Gmail i posarem el codi de verificació que ens han enviat. Clicarem verifica i com veieu ja se'ns ha integrat aquí info@pastisosliona.cat, és a dir, el nostre correu.cat. Per corroborar-ho, podem enviar-nos un correu al nostre .cat i el veurem reflectit a la búsqueda de Gmail. A més, si cliqueu redacta, veureu que teniu el vostre Gmail o que si cliqueu sobre podreu escollir els vostres .cats.